Venen de diferents països i tenen menys de 26 anys, però tenen molta experiència en la recuperació de trens històrics. La trobada anual de joves voluntaris del ferrocarril ha donat una bona empenta a les tasques de restauració de 3 locomotores del Museu de Móra la Nova. Estem sobrepassats per l'èxit. Doncs ens hem adonat que ells en saben com a bastant més que nosaltres, no? I que va arribar un moment, per exemple, amb la locomotora de vapor que s'està treballant més durament, que jo vaig prendre la determinació de dir, bueno, fem el que vosaltres dieu. At the moment, our ambition is that we can do a cold pressure test within the end of this week, so we can see will the boiler last the pressure, and is there a chance to make it run again. It's quite fun, I think. No hi ha res que els pugui satisfer més que ajudar a posar en marxa un altre cop aquestes velles màquines. I love technical things and preserving a part of the history of the transportation that would otherwise be lost forever. And the old techniques are mostly way easier to understand because less computers and electronic stuff, software which can fail and so. Mainly it's just mechanical. El que fa aquest campus és fomentar uns valors de companyerisme i d'amistat entre tots els membres que participem, perquè hi ha gent de molts països, de moltes cultures diferents i realment s'acaben fent amics a part de treballar, llavors és una feina molt interessant, important. A finals de l'any vinent, la Fundació per la Preservació del Patrimoni Ferroviari preveu que es pugui posar en marxa el tren turístic Lo Caspolino, amb les peces històriques que estan restaurant i que unirà la Costa Daurada amb el Baix Aragó. Víctor Sorribes, TV3, Móra la Nova.